La meva part, donar la benvinguda al conseller de Mobilitat i Habitatge, que no havia estat mai en aquest municipi i tenia la convidada de fer a temps, però afortunadament avui ha vingut. Sí. I bueno, donar-li la benvinguda, igual que no és director general, l'Edu Ropsi, la presidenta del Consell, i dir que és una alegria perquè ve a donar bones notícies, que és traiem la tercera convocatòria dels Arros a Sant Lluís, que són tots aquests doblers, són més de 100.000 euros, que ajudaran per la rehabilitació del que és el casc urbà més la zona de Benifadet i la zona de les barraques, que és l'àmbit d'actuació, que són uns remanents que tenim que intentar que se puguin gastar i per això els atraiem una altra vegada. Des de l'Ajuntament hi haurà tot el suport perquè així passi, com han anat passant les altres vegades. I res, dono la paraula al conseller perquè us ho pugui explicar una mica. Bon dia a totes i a tots. Moltes gràcies per venir en aquesta convocatòria i moltes gràcies a la presidenta del Consell, a l'alcaldessa, per aquesta recepció. I començaré demanant disculpes per no haver vengut abans, perquè l'alcaldessa d'aquest municipi m'havia convidat reiteradament. L'avantatge d'ella és que ella coneix el lloc on jo estic treballant ara, perquè ella hi va fer feina molt de temps, en canvi, i per això em dona una mica d'avantatge, en aquest sentit. En qualsevol cas, molt content de venir i de venir a exercir les funcions de conseller de Mobilitat i Habitatge, i en aquest cas en un aspecte, podem també parlar de l'altre, però l'aspecte dins de l'àrea d'habitatge de les ajudes que donem per rehabilitació i per reforma. Aquestes sigles d'ARRU, jo ho llegia l'altre dia, però tampoc ho tenia molt clar, són àrees de reconversió, reconstrucció urbana, i tot i que és un nom un poc estrany, vol anar a ajudar a la gent que té habitatges d'una certa antiguitat en àrees urbanes i que fan obres de rehabilitació i millora. I això és important perquè aquestes obres serveixen, lògicament, per millorar les condicions de vida de la gent. Normalment són habitatges antics, gent que de vegades no té moltes possibilitats o té necessitat d'ajudes, i el govern hi destina aquests sous amb un programa concret. I l'Ajuntament de Sant Lluís ha estat exemple en les anteriors convocatòries de bona gestió, de bona interlocució entre el govern, que és qui ho proporciona, i els interessats o els particulars, perquè ha ajudat molt en la tramitació dels papers i ens han arribat en el govern amb un èxit important de poder pagar. Com dic, aquestes són ajudes que es destinen a aquelles persones que han fet obres entre el 2016 i el 2022 per rehabilitar els seus habitatges. Es paguen un màxim de 11.000 euros per habitatge. Les obres han d'haver començat, sempre amb aquesta convocatòria, haurien d'haver finalitzat abans del 15 d'agost de l'any 22, per tant, això és important que se justifiqui, que se faci més o menys aviat, i es prioritzen els edificis més antics i aquells que inclouen un nombre més elevat d'actuacions subvencionables, que són aquelles de millora, com dic, hi ha distintes qüestions d'eficiència, però també de millora d'accessibilitat, etc. Per tant, també és veritat que els habitatges construïts abans de 1939 tenen més punts, perquè els més antics també tenen més punts, i com així hi ha tot un seguit de puntuacions i de coses, una comissió avaluadora, com deveu suposar, que es fa entre l'Ajuntament i el govern per anar-ho fent, i en aquesta convocatòria destinem 100.162,70 euros i correspon, com dic, en aquesta tercera ajuda que donem. Els beneficiaris d'aquestes ajudes poden ser tant les persones físiques,
gent major d'edat, lògicament, que siguin residents de les Illes Balears, com també persones jurídiques que acreditin en la seva sol·licitud que es troben constituïdes degudament. També això és important, no només persones físiques, sinó també persones jurídiques. I també, per suposat, comunitats de propietaris que vulguin empaquetar amb una obra una sèrie de qüestions d'un edifici que sigui per millores comunitàries, per dir-ho d'alguna manera. Les actuacions subvencionables, com deia, són obres de conservació, rehabilitació i manteniment, millores d'accessibilitat, eficiència energètica i sostenibilitat. Tot i que aquí volia dir una cosa abans d'acabar, que en temes d'eficiència energètica i justament estàvem abans parlant en la reunió que hem tingut prèviament amb l'alcaldessa i la presidenta i el director general, dir que creiem que més enllà d'aquesta línia d'Arros, per aquest any, ja 2022, hi haurà una línia importantíssima de subvencions procedents de fons europeus per millora energètica, per edificis, per habitatges en edificis i per habitatges també sense edificis, però per habitatges siguin plurifamiliars o siguin unifamiliars. I ho dic perquè probablement també si aquest municipi i o Illa de Menorca en general és, com ha demostrat, sensible i ho seguirà sent en aquestes ajudes i ho vol seguir tramitant, tindrà, crec, una oportunitat d'or per també accedir en aquesta línia d'ajudes, que són un import de una mica més de 28 milions d'euros que vendran de fons europeus per a l'any 22, que tenim l'anunci que aniran d'alguna manera per anys futurs el que es diu a èxit, en què dir, si fas una bona utilització, una bona gestió i una bona... hem pres bé aquests recursos, en tindrem més per a l'any vinent i per tant ens importa molt a tots que a les Illes Balears, ja que estem a Menorca, utilitzem al màxim aquests fons. I aquests, perdó, hem anat una mica desarros, però crec que era important. I aquests fons europeus són en concepte d'eficiència energètica només. Ho dic perquè es ve que les obres es poden complementar amb altres coses que paguis particular, però per tot el que siga millores d'eficiència energètica sí que estarien dins aquesta línia de subvencions. I aquesta millora de l'eficiència energètica, només per fer un petit anunci, hi entren no només el tema d'energies alternatives com plaques solars i totes aquestes coses, o calentadors o coses d'aquestes, sinó també tot el tema d'impermeabilitzacions, millora d'aïllament tèrmic de la casa, etc. Per tant, crec que també és molt important. Repeteix, estàvem per presentar aquesta línia d'Arros, que jo crec que en aquest cas, per les experiències que tenim, estan molt contents i molt satisfets que en el municipi de Sant Lluís siguin exitoses aquestes línies, perquè ja ho han set les dues anteriors convocatòries, i també anunciar que amb aquesta línia hi haurà semblant, no serà exactament un Arro, però semblant, altres línies d'actuació de fons europeus. Per la meva part, quan el tema de Sarros res més i ja està. Agrair, com no pot ser d'altra manera, la presència una vegada més a Menorca, perquè sí que ja han tingut l'ocasió de comptar amb el conseller de Menorca des que ocupa la cartera, i en concret a Sant Lluís, com no en el director general, que més enllà de ser una vegada més a Menorca és menorquí, per tant benvingut Edu i Valdesa, gràcies per aquesta convidada. Me permetreu que en 5 cèntims faci una visió un poquet holística del que s'està presentant avui per posar de relleu, potser des de l'administració, que des d'un àmbit competencial menys té a dir, però des d'un àmbit moral, de representació dels menorquins i les menorquines, crec que té tota la legitimitat per dir. En primer terme, la política serveix per transformar la societat i per ajudar a fer cada dia un poquet millor la vida dels ciutadans i les ciutadanes. Si xerram de fer política a Menorca,
Una de les accions que des que van començar el 2015 els diferents governs que seguim gestionant, les diferents institucions a dia d'avui, tenien clar que havien de gestionar en paràmetres d'èxit, era el tema de l'habitatge. I aquí tenim en Pau Morlà, que representa el fet d'haver tornat a obrir aquesta oficina d'habitatge a Menorca. Xerrar d'habitatge, xerrar de projecte de vida dels ciutadans i les ciutadanes, sabent de la dificultat de l'accés en el mateix. Per tant, es va fer feina des de totes les institucions, sent competència directament del conseller Agustinet en aquest cas, amb el tema de poder comptar amb habitatge de protecció oficial que feia molt d'anys que Menorca anava enrere i les Balears en concret, i hem tirat endavant noves promocions. En línies d'ajuda en el lloguer per diferents franges d'edat. També centrem moltes convocatòries que fan possible l'accés a l'habitatge digne. I per altra banda, també xerrar d'Arbus en diferents convocatòries que han fet possible no només l'accés a l'habitatge, sinó també mantenir en paràmetres de dignitat aquest habitatge per a aquelles persones que ja l'ocupen o que novament accediran en el mateix. Paràmetres de dignitat, de salubritat, de millora de les infraestructures a nivell d'immoble, però també amb un caràcter més holístic, amb millora d'eficiència energètica. I aquí vaig. Volem millorar la qualitat de l'habitatge perquè els ciutadans i ciutadanes de Menorca tinguin la possibilitat d'accedir a un habitatge digne, però a la vegada volem redundar amb un objectiu d'illa, que és arribar a aquesta agenda de descarbonització que ens hem marcat entre tots i que no només farem amb penetració de renovables, no només farem amb un segon cable, no només farem amb poder aconseguir que la central d'una vegada per totes, que és un objectiu, òbviament, en el que no hem de renunciar, deixi d'emetre el CO2 que emet en aquests moments, sinó que també necessitem que tota la ciutadania s'involucri com s'està involucrant en rehabilitar els edificis privats i públics perquè tinguin paràmetres d'eficiència energètica per una millor de qualitat de vida individual, però també per una millor de qualitat de vida de tota la nostra societat. I a partir d'aquí, això no seria possible sense la col·laboració interadministrativa, perquè la competència és del govern balear i tenir la sensibilitat d'un govern que aposta per aquestes polítiques és imprescindible, de la mateixa manera que aposta per proporcionar fons, tant si venen d'Europa com si són fons propis. Tenir la capacitat de gestió dels ajuntaments, de desenvolupar aquestes polítiques des dels tràmits administratius, des de posar sol damunt la taula o des d'interlocutar amb els veïns perquè coneguin aquestes ajudes i puguin accedir-hi, és imprescindible. I comptar amb una coordinació del Consell Insular que des de la falta de competència també du a terme normatives importants o accions com puguin ser un lloguer ètic, un reglament de casa buida o fins i tot una zonificació d'on hem de viure i on hem de destinar els usos turístics, és la coordinació que fan possible a xerrar en aquest cas de la millora de l'habitatge a Menorca. Per tant, gràcies per aquesta iniciativa, esperem que sigui un èxit com ho han estat les altres dues convocatòries i esperem que aquests fons europeus arribin a Menorca, que els desenvoluparem amb èxit segur, conseller, per tenir-ne més l'any següent.